Bon dia Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a una nova edició del Bon dia Tarragona, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Ara, en els propers minuts, volem parlar d'una de les cites culturals i socials importants de la setmana, i és que aquest dijous arriba la 6a edició del Festival Sicur, un festival de curtmetratges sobre temàtica de salut mental. I per parlar-ne, avui ens acompanya el director del certamen, el psicòleg clínic i psicoanalista Jaume Descàrrega. Senyor Descàrrega, molt bon dia. Hola, bon dia, Ricard. De dijous 7 a diumenge 10, 4 dies del Sicur, del Festival de Curtmetratges de Salut Mental. Com serà aquesta 6a edició del certamen? Mira, com dèiem, la pandèmia ens ha portat coses, evidentment, molt negatives, però també ens han portat altres de positives. Ja l'any passat vam tenir la possibilitat de realitzar el festival no només a Tarragona, on sempre l'hem fet, a l'antiga audiència, sinó també portar-lo a la ciutat de Reus. Aquest any coorganitzem amb l'Ajuntament de Tarragona, però també amb l'Ajuntament de Reus, perquè l'experiència l'any passat al Teatre Bertina va ser fantàstica i, per tant, bueno, pensem que una tasca com aquesta, que ha sigut ben acollida també per la ciutadania d'aquesta ciutat, val la pena poder repetir. Això farà que, com que el festival té una inauguració i una clausura, un any fem la inauguració en una de les ciutats i la clausura a l'altra, i aquest any pertoca inaugurar, com deies, no?, el proper dijous dia 7 al Teatre Bertrina de Reus, i ho farem amb la pel·lícula Mia i Moi, i com sempre, després evidentment, no?, de la inauguració, veurem la pel·lícula i posteriorment farem un col·loqui amb el seu director, Borja de la Vega, per poder parlar de salut mental, com deies tu molt bé. I la cloenda es farà diumenge dia 10 a la tarda a l'antiga audiència. Entremig es projectaran 29 curtmetratges. De quines temàtiques, Jaume? Mira, són primer aquest any, com dèiem, no?, cada any fem ficció fixa com a temàtica, i després un any fem documental i el següent fem animació. Aquest any tenim 24 curts que són de ficció i 5 que són d'animació. Les temàtiques són tan diverses com diferents trastorns, com per exemple trastorns de salut mental com els trastorns alimentaris, i tot qüestions que tenen a veure amb l'àmbit de l'esquizofrènia, però també, com dèiem, no?, altres àmbits que són situacions o problemàtiques que no arriben a ser trastorn, però que permeten parlar tant del que és la prevenció com de la promoció i la intervenció en salut mental, com el bullying, les relacions afectives, la ideació, allò que ens uneix als altres, el que ens separa, la dificultat de viure i ser persona individual però també col·lectivament, i per tant creiem que això és un ventall ampli que permet, com dèiem, parlar de diferents àmbits de la psicologia, de la salut mental, sense centrar-se únic i exclusivament en la psicopatologia, que és el que la gent a vegades entén que fem al certamen, no? Nosaltres volem que justament veiem el que la pandèmia ens ha portat i tots els efectes que suposa, que puguem parlar d'aquests diferents àmbits i de com ens afecta a nivell de pensament, de relació, a nivell de sentiments, en tots els àmbits, el laboral, el personal, bueno, qualsevol que puguem pensar. Per veure tots els curtmetratges, per participar de totes les activitats, la programació està penjada a la pàgina web del festival, no hi entrarem en detall, però per una qüestió pràctica, tot el tema de per assistir-hi i tenint en compte encara les mesures restrictives arran de la pandèmia, cal sí fer reserva prèvia? Sí, sí, ja l'any passat, com dèiem, no?, aquesta limitació d'aforament fins i tot va fer que tant a Tarragona com a Reus el director cinematogràfic del Sicur, en Josep Baró, bueno, ha organitzat, com dèiem, a la nostra plana web, al sicur.com, una pestanya en la que pots trobar les entrades amb les diferents activitats que es fan a l'antiga audiència de Tarragona, com les que es fan al Teatre Bertina de Reus, i demanem sobretot que la gent s'inscrigui el més aviat possible. Tenim un aforament limitat i també demanem que la gent que s'inscrigui realment després pugui venir, perquè l'any passat ens vam trobar amb la dificultat que teníem overbooking, gent que es va quedar fora i cadires buides, dissortadament, no? Sí, però bé, sabem que això és algo que, com dèiem, no succeeix sovint, però animem a la gent, el que dèiem, no?, portar-hi participació, perquè ens interessa molt, sobretot, com sempre, quina és la repercussió que té el festival amb la ciutadania, què pensen, què senten, què opinen, no?, i poder compartir amb ells, no només, evidentment, al voltant dels curtmetratges que presentarem, que són, com deies tu, no?, en diferents sessions, són un total de 5 sessions, 2 divendres i 3 dissabte, sinó també amb altres activitats que farem, com per exemple una masterclass que fem amb Jorge Lluís. Sempre convidem el director guanyador de l'any passat, ell ens farà una masterclass aquí a Tarragona, després farem un documental que s'anomena Maternitats, que és un documental realment interessant que es va
ja està a partir d'una proposta d'un CDIAP de Reus, no?, i del Baix Camp, i després d'aquest documental, a la mateixa antiga audiència, tindrem la participació de tres de les protagonistes i, a més, d'una de les psicòlogues i la coordinadora del CDIAP. A la mateixa hora, però a Reus, una miqueta més tard, farem un documental que va estar seleccionat pels Goyes, que es deia El Rayo Rojo, i que és un documental sobre el tema de l'esquizofrènia. I és realment interessant perquè parla d'aquest tema amb la visió del pacient, que és el protagonista, dels familiars, dels amics i també de professionals. I justament en acabar tindrem el protagonista, el director i el guionista i un company psicòleg per poder debatre al voltant de tots aquests temes que realment pensem que són els que valen la pena de poder posar en joc, no? Déu-n'hi-do, les paraules del Jaume Descarrega indiquen o avalen que el festival va més enllà de la projecció d'uns curtmetratges, d'unes pel·lícules, sinó que hi ha un debat de rerefons. Després de 5 edicions, i per tant a punt de començar la sisena, tenim ja el SICUR plenament consolidat com un referent, no sé si dir-ne a nivell de Catalunya o de l'estat espanyol? Mira, jo penso que de moment hem d'anar pas a pas i sobretot consolidar-lo a nivell de Tarragona, a nivell de Reus, si pot ser a nivell de Catalunya, fantàstic, tenim gent que ve des de fora i això és el que ens interessa. Per això vam limitar, com dèiem, el festival que fos nacional, no internacional, perquè això suposava una organització més complicada, però diríem que sí, hi ha molta gent, com dèiem, no, que ens demanen ja quan acaba, i l'any que ve serà per les mateixes dates, nosaltres la fem coincidir sempre amb el 10 d'octubre, que és el dia de la salut mental, per així el Col·legi Oficial de Psicologia s'interessa en una activitat concreta que pugui arribar a qualsevol persona al voltant d'aquelles dates, no? Aquest any coincideix amb la clausura, que serà justament el dia 10, per tant sí, pensem que això és important, i sobretot que no siguin només 4 dies de festival, perquè nosaltres en acabar el festival seguim realitzant activitats. Fins i tot aquest any tenim dues activitats complementàries fos festival, una a l'Hospital de Sant Joan de Reus, organitzada per Servei d'Addiccions i Salut Mental del mateix hospital, que va dirigida amb els joves i que es diu Drogues, Estigma en Salut Mental, i que hem tingut un overbooking de més de 600 i escaig alumnes que han demanat de poder vindre i assistir a aquesta projecció i posterior debat amb curtmetratges que són d'aquesta edició per parlar d'aquestes qüestions, què és això de l'estigma, com ens afecta aquesta qüestió als éssers humans, que és això de les drogues i de les addiccions. I després en tenim una altra també organitzada aquí per el QESE, l'Espai de Joventut, a l'Ajuntament de Tarragona, que anirà dirigit als joves, amb un títol com és Joves i Salut Mental, una visió des del curtmetratge, que permetrà també continuar treballant aquesta setmana posterior, però després de llarg de tot l'any amb els centres d'educació secundària que tinguin ganes de poder-ho fer. Qui anava a dir als organitzadors del SICUR quan van començar a muntar-lo, no? La primera vegada que de cop i volta al cap d'un temps ens trobaríem amb una pandèmia mundial que ens ho ha regirat tot. Els efectes de la pandèmia, clar, ja li preguntàvem l'any passat al Jaume Descarrega, però i aquest any, ara que portem un any i mig de pandèmia, tot i que sembla que ara sí es veu una mica la sortida del túnel, els efectes en la salut mental estan sent devastadors? O és excessiu aquest adjectiu? Mira, jo penso que sí, perquè devastador vol dir no que hi hagi només patologia com tal, mental, perdó, com dèiem, sinó efectes col·laterals que poden afectar a l'estat de la salut mental de les persones. I això no suposa sempre una patologia com a tal, però sí suposa efectes a l'hora de, com dèiem, relacionar-se amb els altres. I és evident que això, després de tant de temps d'haver mantingut les restriccions que hem tingut, no?, té uns efectes, com per exemple els botellots que ara veiem que poden tindre conseqüències en un moment determinat, no?, i que són les ganes de poder reprendre una vida que abans teníem, però com dèiem, de manera que a vegades provoca, doncs, això, no?, determinades situacions incíviques que són difícils de poder comportar i entendre, no? Per tant, sí, els efectes de la pandèmia són efectes importants. Hi ha molta gent que arriba a les consultes i als hospitals, no?, president, perquè aquesta pandèmia ha desencadenat coses que potser ja hi eren, però que justament en aquesta situació s'han pogut agreujar, no?, s'han intensificat, i que la gent necessita tenir un espai on poder parlar d'aquestes dificultats, el malestar que els ha creat, com dèiem, tant a nivell individual com també relacional en tots els sentits. Perquè no? a peu de consulta, Jaume Descarrega i els seus companys, què es troben? Quines són les patologies o els perfils més habituals que s'estan trobant en aquest 2021? Sobretot aquesta qüestió de la incertesa i la inseguretat ha provocat, com dèiem, molta sintomatologia ansiosa. Sintomatologia ansiosa que fa que la gent pateixi i que tingui, com dèiem, no,
símptomes que els fan sentir malament i que no saben ben bé què és el que els hi ha produït, sintomatologia, com dèiem, també a nivell depressiu, no? Perquè ha donat un estat d'ànim que ha anat fluctuant en funció de com es anava veient, i aquí és on veiem que realment aquestes situacions s'han anat agorejant, s'han anat complicant, i són les que es porten, com dèiem, no?, a les nostres consultes en el dia a dia, encara i ara, que la situació, sí, sembla que es veu un final, però, com que ja ens ho han dit amb anterioritat, no ens ho acabem de creure, aquí no? Aquí està, no? Aquesta incertesa fa que això sigui una complicació afegida important, no? La sanitat, la salut mental, millor dit, que ha estat segurament oblidada històricament, ha de ser ara una prioritat? M'imagino que pels que són professionals, no, de la matèria, hauria de ser una prioritat per la societat en el seu conjunt i, per tant, per les administracions? Jo crec que sí. Sempre s'ha dit, no?, que és prioritari, però cal que passin coses com la pandèmia, malauradament, perquè realment això encengui el botó d'alarma que podríem veure, com dèiem, no?, en el quadre del cotxe vermellet, per dir, mira, escolta'm, això realment és preocupant. I això ha fet que realment, no?, les intervencions que he pogut realitzar des del col·legi per animar, no?, a les administracions, a que es pugui donar més suport, com dèiem, també en el que seria els usuaris, a la ciutadania, no?, en la salut pública, vagi tenint efectes i s'estiguin començant, com dèiem, no?, a plantejar qüestions d'ampliar aquesta necessitat de tindre més professionals de l'àmbit de la salut mental, no només en l'àmbit, com dèiem, de les especialitats, sinó també en l'àmbit del que és la prevenció i promoció. Perquè sempre parlem de prevenció, però parlem de prevenció quan no passa res. Ara que ha passat és el moment de dir la prevenció és fonamental, què podem fer, cap on ho podem dirigir, què podem fer amb les famílies, quines qüestions els hi podem proposar als joves per intentar treballar amb antelació, que sorgeixin, com dèiem, no?, dificultats que després es converteixen en patologies, com implicar, com dèiem, a la societat, als polítics, que puguin dir si és una prioritat i posarem, com dèiem, no?, a nivell pressupostari una situació, una solució que sigui realment eficaç, i a partir d'aquí esperar que aquesta situació faci que això sigui així. Salut mental, una de les que hauria de ser prioritats de país, com a societat i com a administració. Avui n'hem parlat amb Jaume Descarrega, aprofitant que tenim el Dia Mundial de la Salut Mental, el proper diumenge 10 d'octubre, i que a Tarragona i a Reus se celebra aquests dies la 6a edició del Festival SICUR, tot un referent ja a nivell de Catalunya i de l'estat espanyol. Recordeu que s'inaugura dijous 7 a 6:45 de la tarda al Teatre Bartrina de Reus, i que la cloenda tindrà lloc diumenge a 6:45 de la tarda a l'antiga audiència de Tarragona. I entremig, una oferta de 29 curtmetratges i altres activitats que hem comentat amb Jaume Descarrega i que podeu trobar amb tota la informació detallada a la pàgina web del festival a sicur.com. Jaume Descarrega, moltes gràcies, moltes felicitats per la feina i que vagi molt bé el festival. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies a Jaume Descarrega, director del Festival SICUR. Sens dubte, una de les notícies, una de les previsions destacades d'aquesta setmana. Avui n'hem parlat aquí al Bon Dia Tarragona.